El port de Sóller podria canviar d'aspecte a partir de la setmana que ve. Es preveu que dilluns comencin les obres de reforma del passatge del Través, que des de que es projectaren ara fa 5 anys han provocat polèmica. A més, en pocs mesos també podria començar la reforma de la zona de pescadors, que suposarà una llotja de banda directa al mateix port. El delegat de la demarcació de costes de les Illes Balears, Celestí Alomà, s'ha reunit aquest matí amb els comerciants del port de Sóller i amb l'Ajuntament. L'objectiu era tranquil·litzar els ànims per les imminents obres de reforma del passeig del Través. Alguns propietaris de locals no estan d'acord amb el disseny que es farà, tot i que consideren necessària la reforma després de 5 anys d'espera. Jo crec que hi ha hagut un diàleg fluid, a pesar que sempre, quan s'ha de fer una obra, sempre hi ha una certa intranquil·litat. I és normal que de vegades aquesta intranquil·litat se'n manifesti. En un principi se mos va dir que nosaltres podíem tenir els nostres negocis funcionar fins dia 15, que no començarien les obres. I ara mos diuen que comencen dilluns. I que, més que menys, els que érem a dins la sala tenim un negoci ja. I hem de saber, jo el que no puc fer és dilluns hem de venir a fer feina, no saber realment en què m'he d'atendre. Aquest no és l'únic canvi que hi haurà al port de Sóller. Obres Públiques i la Confraria de Pescadors han arribat a un acord perquè l'antiga cantina sigui utilitzada com a dependències exclusives pels pescadors. Volen aprofitar amb el bon criteri tot aquest espai que estava perdut per complet i a partir d'aquí supos que ara ens reunirem dins la confraria i veure si estem d'acord, que crec que sí, que s'ha d'arribar a un acord. Per la rentada de cara completa del port, només falta que es tanqui el conflicte amb l'empresa Marina de Tramuntana sobre el projecte de l'estació nàutica, adjudicat la legislatura passada i que sembla estancat.